Us donem la benvinguda a la Unitat de Salut Internacional Metropolitana Nord, un espai on podeu preparar el vostre viatge i gaudir-ne amb bona salut. La Unitat de Salut Internacional va néixer l'any 1999 i actualment atén viatgers de tota l'àrea de la Metropolitana Nord. Està situada al centre de Santa Coloma de Gramenet, a l'edifici d'atenció primària del carrer Major. Per tant, podreu accedir-hi fàcilment amb transport públic o amb vehicle particular. La Unitat de Salut Internacional treballa coordinadament amb els professionals sanitaris dels centres d'atenció primària de l'àrea i de l'Hospital Germans Trias. L'any 2013 va atendre més de 6.000 usuaris. Abans de viatjar a un país considerat de risc per la salut, és aconsellable que consulteu els professionals de la Unitat de Salut Internacional. Recordeu que les vacunes triguen uns dies a obtenir un efecte protector complet. Per tant, és recomanable que planifiqueu el vostre viatge amb temps i que vingueu a la unitat entre 4 i 6 setmanes abans del desplaçament. Per demanar hora, truqueu al número de telèfon 93-462-8600. Un cop a la consulta, el professional sanitari us preguntarà les dades bàsiques del viatge. On aneu i durant quant temps? Quin és el propòsit del viatge? Si visitareu zones rurals i si teniu intenció de practicar esports d'aventura. També us demanarà informació sobre la vostra salut, com ara si teniu cap malaltia o al·lèrgia i si preneu algun medicament. És aconsellable que per la visita porteu tota la informació sobre vacunacions anteriors, tant el carnet de vacunacions infantil com si us heu vacunat per un altre viatge. Amb tota aquesta informació, el professional us donarà consells generals per al vostre viatge i us dirà si necessiteu posar-vos alguna vacuna obligatòria i quines són recomanables. A més de les vacunacions, alguns viatgers necessiten un tractament farmacològic per prevenir la malària, especialment aquells que viatgen a l'Àfrica Negra. La Unitat de Salut Internacional Metropolitana Nord disposa de totes les vacunes destinades a protegir els viatgers i està acreditada pel Ministeri de Sanitat per certificar quines són d'administració obligatòria. Abans que us vacunem, caldrà que signeu un consentiment. En el cas que la vostra vacunació requereixi més d'una dosi, haureu de programar una nova visita. Recordeu que les unitats de salut internacional que atenen els viatgers i administren vacunacions no sistemàtiques apliquen unes taxes i preus públics. Les malalties tropicals poden tenir una gravetat variable, des de simples refredats a malalties específicament tropicals com el dengue i la malària. Penseu que algunes malalties poden tenir un període d'incubació que es manifestin dies després de tornar. Si teniu símptomes que us preocupin, podeu venir a la nostra consulta en els nostres horaris i, si és urgent, de forma continuada, a l'Hospital Germans Trias i Pujol. Si teniu símptomes menors, podeu consultar el metge de família i valorarà si cal venir a la nostra consulta.